La ira de Posidó, capítol 13. Després de 18 dies de navegació, Ulisses va albirar les muntanyes dels països dels Feacis. Posidó el va divisar des de lluny. Estava enfadat perquè els déus van triar un altre destí per Ulisses i volia entorpir el seu camí. Ulisses va lluitar contra onades immenses i remolins de vent, fins que una ona de mar va fer que ella acabés enfonsant-se en les aigües amargues. Durant dies i nits va navegar a la deriva d'un tronc. De sobte va veure terra ferma, però no va poder arribar, perquè les onades colpejaven contra les costes abruptes i penya-segats, fins que la deessa Atena s'encarregà que els vents van guiar les ones que el duien fins a l'illa d'Esquèria.